Molt bon dia, lletraferits. Avui analitzarem una cançó de Miki Núñez titulada Escriurem. Tal com podeu comprovar, avui sóc en un ambient diferent, estic en una altra cambra, en una altra habitació, i això és a causa del confinament, eh? Que no puc anar a l'altra habitació, o almenys en uns dies intentaré no moure'm gaire, perquè les dues cases estan al mateix poble, però si és evitable, doncs molt millor. Però bé, tampoc crec que hàgiu vingut aquí per sentir una justificació de la meva posició física, així que comencem amb el vídeo. Per si algú és tan estrany que em coneix a mi i no sap qui és Miki Núñez, dic el mateix que vaig dir amb el vídeo de la Rosalía que vaig fer, doncs ara us en faré una mica d'explicació. Miki Núñez Pozo, Terrassa, Vallès Occidental, 6 de gener de 1996, conegut com a Miki Núñez, o tan sols Miki, és un cantant català popular per haver participat en el concurs Operación Triunfo 2018 i que ha representat Espanya al Festival d'Eurovisió 2019 amb la cançó La Venda. El 13 de setembre de 2019 creà el seu primer disc en solitari, Amuza, que significa diversió en esperanto. Aquest disc s'esgotà a Catalunya a la setmana de sortir. La cançó comença així. Em llevo al teu costat, respires lentament, un nou dia t'ha abraçat. D'aquesta primera estrofa voldria destacar que té un component autorreferencial, tal com indica Jaime Altozano en el seu últim vídeo, o en un dels seus últims vídeos, perquè Miki ha fet respires i després fa una pausa i diu lentament, o sigui, respires, i al mateix temps que la cançó està assenyalant aquest fet de respirar tranquil·lament, fa la pausa. Per tant, està fent una autorreferència a la mateixa cançó. I després també voldria comentar que pel que fa a l'estructura de l'estrofa, cal destacar que és A-A-B i la següent és el mateix, també és A-A-B. Per tant, en aquesta primera estrofa se'ns narra com una parella es desperta de bon matí, es lleva i es troba al llit. Jo crec que pot ser una metàfora això de bon matí. Podria ser que la parella també estés en els inicis, al començament de la seva relació. En conseqüència, se'ns descriu una escena tranquil·la, una escena agradable, que no té pressa, per això mateix fa servir l'adverbi de mode. Tanmateix, en una història sempre hi ha d'haver algun problema, i el problema apareix tot seguit. Un nou dia t'ha abraçat, et lleves i no saps que enyorarem aquest moment. El vers que enyorarem aquest moment indica, assenyala, que hi haurà algun problema i per tant és un mal auguri. Ja està augurant, ja està entreveient el futur. Per tant, s'està avançant als esdeveniments que seguiran narrant la cançó. Voldria ressaltar d'aquest fragment la personificació Un nou dia t'ha abraçat, perquè trobo que és molt il·lustrativa, és molt de protegir algú que estimes. Un dia l'abraça, un dia la cuida o el cuida. Per tant, mitjançant les figures retòriques es crea un ambient que després desencadenarà en una accentuació de la nostàlgia, de la melancolia, de la melangia que tota aquesta cançó trasllueix. Tot seguit fa. Les casualitats són les que ens han portat a viure aquest present. Que jo no en sóc conscient. Aquí fa una defensa del paper de les casualitats, és a dir, de l'atzar, i per tant deixa entendre que, segons el seu punt de vista, el destí no és un element important o que fins i tot ni existeix. També és important tenir en compte que quan ens passa un fet desagradable, com sembla que deixa entreveure la cançó, més tard ho veurem clarament, és més fàcil atribuir-lo a les casualitats, a l'atzar, i no pensar que tenim un destí que ens guia indefectiblement cap a la mort, cap a la separació de la persona que estimem, cap a una situació al cap i a la fi desagradable i que en cap moment desitjaríem per a nosaltres. Això passava molt a les tragèdies gregues, com es pot observar en Antígona o en Sòfocles, per tant, Èdip rei, Sòfocles n'és l'autor. Què passa en aquests llibres? Que els personatges intenten escapar d'un destí, d'un determinisme absolut, que tota l'estona els està llançant cap a unes situacions completament catastròfiques i molt tràgiques, no? Són tragèdies per alguna raó, però són situacions terribles, no? Tots sabem que Èdip rei fa l'amor amb la seva mare sense saber-ho i assassina el seu pare també sense ser-ne conscient. Per tant, quan ens passen fets desagradables, molt més còmode, molt més bonic atribuir-lo a la casualitat i no al destí. Quan diu a viure aquest present que ja no en soc conscient, crec que fa referència perquè, és clar, jo estic fent una interpretació
de la cançó, no? No tinc la veritat absoluta, però crec que fa referència que quan nosaltres som feliços moltes vegades no en som conscients fins que no ha passat un cert temps. Però mentre un està vivint la joia, mentre un està vivint la mateixa felicitat, és molt complicat ser-ne conscient i de fet això queda traspuat, queda traslluït en molta literatura. Perquè, per exemple, en la mateixa pel·lícula de Les Hores, que jo us recomano moltíssim, hi ha una frase que em va cridar molt l'atenció, que és: ens pensàvem que allò era el principi de la felicitat, però realment allò era la mateixa felicitat. Si m'esperes allà fora et cantaré. D'aquest fragment només voldria destacar la part que diu allà fora. Allà fora ja indica que hi ha hagut una distància, que hi ha hagut una separació entre les dues persones que són les protagonistes d'aquesta història, de la història que ens narra aquesta cançó. Perquè les cançons moltes vegades, encara que a vegades no ens hi fixem, ens estan explicant una història que conté una trama i per tant hi ha d'haver moviment, hi ha d'haver diferents situacions. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. A la tornada hi ha un paral·lelisme amb els tres verbs perquè l'estructura, mitjançant aquests tres verbs, es va repetint. Escriurem, cantarem i marxarem. Escriurem i cantarem són dos verbs que, quan ja ha passat una situació complicada, com la que ens narra la cançó, ja pot ser un desamor, no concreta, però segurament és un desamor, una persona que s'ha mort. Aquestes jo crec que serien les dues situacions principals. O dues persones que s'estimen i s'han hagut de separar per les circumstàncies. Tots aquests, doncs, podrien ser els arguments que han inspirat aquesta cançó. I per tant, la màgia que té és que molta gent s'hi pot sentir identificada, perquè són situacions doloroses, tristes, però al mateix temps molt quotidianes. Per tant, tenim escriure i cantar, que són dos verbs que es fan servir per traspassar al paper moltes vegades un sentiment dolorós que ja ens ha passat. Així que un cop ha passat el moment trist és quan ens ve la inspiració i ens posem a escriure. Això en poesia passa moltíssim. Necessites un temps per assimilar el dolor, per processar-lo, fent servir una terminologia informàtica gairebé, i després és quan el pots convertir en art mitjançant un poema, una cançó, una obra de teatre, una pel·lícula, una sèrie Netflix, qualsevol tipus d'art. Per aquesta raó els versos estan en futur. Tenim escriurem, marxarem, cantarem. A més, està fent servir la primera persona del plural, és a dir, està fent servir el nosaltres, perquè és una cançó que està cercant empatitzar amb un conjunt ampli de persones. Per aquesta raó diu, tant tu com jo, com que tots estem passant, o hem passat, o passarem situacions d'aquesta mena, ens podem entendre i farem el mateix. Escriurem, cantarem, marxarem, ens evadirem, tindrem la necessitat al cap i a la fi de superar d'alguna manera aquests moments dolorosos que hem viscut. Per què comento això de l'evasió? Doncs perquè quan hi ha un moment difícil, la necessitat d'anar-se'n d'aquell lloc és molt grossa, és molt substancial. I de fet hi ha un petit canvi en la tornada, perquè després diu marxarem caminant per les estrelles. No comenta marxarem amb els dies regalats, com en el primer cop. Per tant, en el segon cop diu marxarem caminant per les estrelles. I és una imatge preciosa en què s'està traslluint això, la necessitat d'evadir-se, i a més d'una manera dolça. I també cal destacar que les estrelles no crec que siguin un element fortuit, perquè si la cançó parla d'una separació, les estrelles moltes vegades ens poden fer pensar en algú que s'ha mort, que és al cel, o en una persona que ja no és entre nosaltres d'alguna altra manera. Hi ha una cançó de Charango, de fet, que ara em ve al cap, representa la situació que hi ha dos persones que estan allunyades per diferents circumstàncies i el que fan és anar de nit a un lloc tranquil, mirar la mateixa estrella i així s'uneixen. Així estan junts dins del distanciament, perquè aquella estrella és l'element que els està unint. La foscor, recordo quan mira l'estrella és el pop. Pensàvem que podia ser que algú a l'altre costat del món les estigués mirant també, un mirall al seu reflex.
El vers que diu, i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser, em sembla molt positiu, em sembla molt bonic, perquè es focalitza en els moments feliços que has passat amb aquella persona i no amb els moments incòmodes, amb les tensions, amb els enutjos que tots hem tingut amb gairebé tothom. Per tant, és interessant, bé, amb gairebé tothom, amb qui hàgim conviscut o amb qui hàgim tingut una relació estreta. És una manera d'encarar-se un cop la relació s'ha trencat. Per tant, hi ha una idealització amb els moments feliços, amb els moments en què hi ha un somriure. És millor recordar una persona amb un somriure que no amb la llàgrima als ulls. A més, és un vers que es va repetint al final de cada tornada i que en l'última tornada pateix una mutació que fa que la cançó sigui molt més sentimental i que sigui molt més personal, molt més romàntica, va dirigida a un individu, d'un individu a un altre individu. I a més va dedicada a una persona en concret. La cançó continua. I ara que tot ha acabat, que no tinc al meu costat, et sento diferent. En aquesta part segueix la narració i el problema es fa explícit. I això, aquest canvi, es mostra amb l'adverbi temporal ara. I ara et sento diferent. Amago en un calaix les mirades d'amagat, les cançons que em vas cantar són les que vull cridar. Si m'esperes allà fora cantaré. Amago en un calaix les mirades d'amagat. Em sembla una metàfora perfecta per assenyalar que totes aquestes mirades que primer tenen els enamorats, no? El mateix Curiel de Güelfa apareix en alguna escena en què fan així, fan la finestra, és a dir, els dos enamorats es miren entre la resta de persones de la cort de Montferrat. Però tornant a la cançó de Miki, el que aquí s'indica és que estàs guardant els records i que són records molt relacionats amb el principi de la relació. Quan dues persones tenen la química, s'enamoren, hi ha mirades, hi ha esguards que van cap al fons de l'ànima i això és el que ell està guardant per no oblidar-ho mai. I per quina raó amaga en un calaix? Per què amaga una mirada en un calaix? Doncs bé, és una, com he comentat abans, metàfora molt bonica perquè els calaixos, moltes vegades, quan una relació s'acaba, és on es guarden els objectes que t'ha donat l'altra persona, els records, fins que arriba un dia en què segurament ho llances. Tot seguit, l'estrofa es va repetint fins que hi ha un canvi en la mateixa estrofa. Es passa del genèric a allò concret. Es passa a la dedicatòria. Es passa de l'escriurem al t'escriuré. S'ha passat, per tant, del nosaltres, de la primera persona del plural, al jo. Jo t'escriuré a tu, a la primera persona del singular, hi ha un canvi. I es torna a mostrar aquest caràcter positiu que té la cançó, perquè diu, t'escriuré que sí que va ser fàcil. És a dir, malgrat les dissorts que la vida comporta, és una cançó que canta a la felicitat. Perquè no cal comentar que quan una persona passa un moment trist, passa un moment dolorós, després, quan ja l'ha superat, és una experiència més que l'enforteix. Moltes vegades hi ha aquesta sensació de victòria, quan s'acaba de passar una època dolenta, i per tant aquesta cançó crec que ho reflecteix molt bé. Seria en certa manera el triomf del supervivent. L'última estrofa fa. Estrofa fa, que s'està fent fosc, però tinc llum. Així que res, lletraferits, això és tot. Tant de bo us hagi agradat aquesta anàlisi, perquè és una cançó que crec que té molt material dins, que encara se'n pot extraure molt més suc, i això m'agradaria que m'ajudéssiu a fer-ho als comentaris. Podria dir que en aquest vídeo he fet un primer pas, però que es pot desenvolupar molt més als comentaris i que se'n poden fer anàlisis molt més profundes. Finalment, voldria destacar la dificultat extra que comporta tractar la desgràcia amb esperança i il·lusió. És una característica que té aquesta cançó i, consegüentment, s'ha de valorar. Doncs res, lletraferits, espero que estigueu molt bé durant aquest confinament. Tant de bo us animeu a donar-me el vostre suport econòmic a l'aixeta, a compartir aquest vídeo, sobretot a subscriure-us al canal, a regalar-me un m'agrada i tot això que comento en tots els vídeos. Així que us vagi molt bé la vida, que aquest confinament us sigui lleu i que a poc anem superant aquesta crisi sanitària que estem patint tots plegats. Fins a propera. Salut!